No, un ball. La meva mare no et deixava anar al ball. Ni el dia de la festa la saques. Jo li rogava, el dia de la festa la saques, li deia, ai, mare, si se les van gratis. A ella li pensava que faríem alguna cosa que no la podíem fer fora. Ho festejàvem. Ai, mare, i mira que a mi m'encanta, ara encara hi vaig a ballar, i anem a ballar. Nosaltres anem sempre allà a Camó, i ballem amb els avis, no? Amb un pavelló que fan, i ho passem, me la prenen pipa, jo m'encanta. Però ella no. Ui, no el ball. Déu guard. Si aneu al ball, la setmana que ve no sortiu, eh? Llavors no és que la mare, que és. Si això ho diu la mare... Mira si haguéssim pogut ficar, si ella no hagués pogut fer res. Perquè no potser no s'hagués enterat. Però no, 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 no. Si la mare diu que no. Va ser cap allà l'Esturé. El va ser que teníem allà, boja. L'Esturé a la plaça Major, la plaça Major, l'Esturé, l'Esturé a la plaça Major. I allà passejàvem. No hi havia res més. O cap al lago, però que a l'hivern no podies anar cap al lago. L'estiu podies, l'estiu sí, pots anar cap a l'estant, però ara què? Ara, a l'hivern, què? Mira, així es van conèixer. I no, no, no. Aquesta va tenir una infància molt... No és de jo, perquè va venir de pinxe, com el seu pare, que no tenia ni la edat, i també se va morir el seu pare, vull dir que hem passat, molt i molt i molt. Per això que ara, gràcies a Déu, que podem estar bé, ara ja s'acaba la vida. Sí, la vida. Ara que podríem estar bé, perquè... No és que cobro, jo cobro el mínim de pensió, amb 34 cotitzats, eh? Cobro el mínim, però el meu home, jo no volia casar tan jove, però el meu home feia temps que festejava, el meu home feia despesa, estava de despesa, saps? I... Però la meva mare diu, bueno, pues ficar-se aquí fins que vagi a la casa, tot pensant que la casa no tardaria tant en fer-se-la. Però va tardar un disbaràs, va tardar moltíssim. Hem sigut treballadors tot el que hem pogut, que nosaltres tot el que tenim, el poc que tenim, aquesta caseta i tot això, ens ha costat molta suor i molta força treballar. Tot el servei. Els serveis que havia llavors, ni calefacció, ni aigua calenta, ni res d'això. L'havien de carcafar per dutxar-se o havien de... Res. I no, no, vull dir, però era un pis que el vàrem estrenar nosaltres, eh? Ara hi havia una humitat. Hi ha humedat que queda sota el llençó, sota el llit que fa amb aigua. Però bueno, ja és molt que no vingués. Com... Hi ha moltes mares que han vingut a la bona de Déu, no. La meva mare no l'hagués fet això mai de la vida. Portar els seus fills així de qualsevol manera, no. No l'hagués fet. Nosaltres, gràcies a Déu, almenys casa teníem quan va arribar aquí. Casa sí. L'una ens va donar una cadira, l'altra ens va donar una taula.